tot el país no hi ha internet. Que ha començat una vaga, no, amb això? Hi ha hagut ferits... Bueno, investigarem una mica més per saber exactament què ha passat. Sí, es veu molt bonic, amb les dunes aquestes aquí al darrere. També t'he de dir que és sempre més bonic de lluny que de prop. Sí. Utilitzen molt els carros aquests. Volen xapa, eh? Sí. Ja l'estan cagant. O sigui, arribes al poble i hi ha un drama aquí. Si tinguessin un mercadillo, tio. Vale, aquests com són els mercadillos? Ja. Que són aquelles dones tirades a terra. Mira, aquí hi ha el mercadet. Home, jo el que faria és aparcar. O per aquí, Aquí o tota per la aquí. merda. Oh, és que la merda existeix. I on hi ha aquelles nenes d'allà, per exemple? No perquè aquí, no? Exacte. Ah, la gorra per Està l'exèrcit. Segurament hi haurà policia, vale? Oh, quina gentada, tu. Quina animació. Sí. Espera que se m'arribi. Valentí. Allà el tenim. Aquí el tenim. M'has matat? Sí. M'has matat. Però espera que t'ho pregunti. Bonjour. Alaikum salam. Ça va bien? Ça va bien, merci. Ça va, les journées? Yeah, les C'est chaud. journées. Les journées, Très chaud, très chaud. Tu viens au Matmata Ah, sí. et tu as vu le crocodile. Sí. Hein? Le cocodril. C'est bon? Sí, Ça c'est va. bon, c'est Maintenant, bon. tu pars où? Anem? Alec, Nouakchott, Kif, La frontiera avec Sénégal. Bogué. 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 Ok. D'accord, bon Ok, voyage. merci. Bon voyage. Veus, aquest era simpàtic. No sabem ni un nom d'una neu. Mira que ens ho hem preparat 33 vegades ja. I diu, hem anat a veure els cocodrils. Nosaltres sí, Nosaltres molt bé, sí. i tant. Perquè ja en veurem un munt de cocodrils. Ara hem de fer 30 quilòmetres per anar a veure 4 cocodrils que estan allí amb una bassa. Jo què sé. Sobrealimentats. Jo què sé. Però són cocodrils del desert, són diferents. Sí. Aquestes turistades nosaltres no les fem. També us he de dir que si haguessin estat a 5 quilòmetres de la carretera hi haguéssim Hi anat. haguéssim anat. Però fer 30 quilòmetres per una pista, no, perquè portem una mà de quart passats amb això que no. Què és home d'això? Gasolina, gasoil. No sé com es diu en francès. Casual. Casual, que no surt de la fava, tio. Home, però això és guapo, eh? Sí. Bueno, això és com el d'ahir, el que passa que els d'ahir eren com roses, no? Sí, aquestes I avui són blanques. Aquesta sorra és blanca. Però és bonic. Bonic. Molt bonic. I aquest poble que acabem de passar està entre unes gorges. Sí, Són de pedra. una gorja de pedra. I després darrere hi ha això. I de veritat que els pobles des de lluny són monos, però després quan entres... I en aquesta zona, d'aquí del sud de Mauritània, és com tenen les cases. Les seves cases són així. Tenen una estructura, tenen un drap per tapar-ho, unes cortines, una llumeta, uns llocs per jeure. Posa't com es posen ells. Sí. Així. Això Així. és la seva postura. Com els romans. Com els romans, la mar també. Sempre jo puc així. Perquè amb el calor que fa no m'estranya. I aquí tindríem com fan ells per rentar-se les mans. Et poses les mans i tires per aquí, un segonet i ja està. Això és el que és un cop. Ho fotem així. En el marxer, doncs està tothom tirat, als 45 graus que tenim, tothom està tirat per terra de mala manera, no m'estranya. Això
no és el lloc que em retiraria. Ah, no? Ah, però no ho hagués dit mai, eh? Ja. No. O sigui, aquí, una caseta aquí a Mauritània, no cal que me la regaleu perquè no la vull. No som aquests, però... No sé si ho esteu veient, la dimensió de la tragèdia. Mira, Déu, hi ha uns sols aquí, per favor. Estem acabant el dia i, de veritat, quina carretera. O sigui, has d'anar amb una concentració tan màxima perquè hi ha forats, però forats que hi entrem. Això és il·legal, totalment. Tal. No, en sèrio. Bueno, vigila. Per això és el que deia. Però això és constant. Em fa por de quedar-me sense roba. És que amb un gat ens quedem sense. Bon dia, gent. Bon dia. Avui és un dia d'aquells que nosaltres diem una mica complicats perquè travessem una frontera. Ens queden 260 quilòmetres fins a la frontera de Mauritània amb Senegal, que hem de pagar 250 euros pel passavant, que és passar un cotxe. Hem d'enfocar la carretera perquè és més interessant que jo. I treure el paper de vàter perquè tampoc és interessant. Aquí una farmàcia, una gasolinera... Aquí hi ha bastanta gent, ens ha sorprès. Bueno, la qüestió que aquí és molt complicat trobar lloc per dormir. Per què? Per què és molt complicat trobar lloc per dormir? És molt complicat perquè no hi ha hotels, no hi ha càmpings, no hi ha res. I a més, si vols dormir lliure... I si vols dormir lliure, en aquesta zona hi ha molta gent. Ja veieu, ja veieu el pitote que hi ha aquí. No avancis, és el que passi, La qüestió, hem preguntat en un hotel si podíem dormir, però clar, nosaltres volíem dormir al nostre llit. Diríem que era de lujo, feien uns seminaris, o sigui, era mona la cosa. Però hi havia cuques, estava brut... Potser que aparta't una mica perquè no passem tots dos. La noia s'enfada... Home! I llavors, què passa? Hem dormit al cotxe? Doncs, com anàvem dient, hem fet el contactillo i a veure què tal. Per aquí vols passar? Però amb què? Madre mia... Però em baixen aquí de la carretera principal. Sí, us ho vaig ensenyar, perquè no té desperdici, això. Això és un desviament de la carretera principal, perquè a la carretera principal hi ha uns bonys. És que una cosa és una carretera dolenta, i una altra cosa és això. Això és un infern. Se'ls hi va obrir la porta, tio, és que és brutal. Havíem de creuar la frontera de Mauritània amb Senegal, però el que semblava que era una carretera ha canviat a la pista. Vam passar per un abocador i després hem seguit i era una pista. Pista. Sí. Ens han dit que havíem de passar per aquí. Llavors hem arribat a un poble i hi havia un abocador. Sí, perquè clar, és que a les entrades dels pobles són abocadors gegants. Preguntes a la gent i et diuen, sí, per allà. Sí, la gent no... Perquè són d'aquí ja ho veuen fàcil, però clar, entenen que tu no tens ni idea de... Exacte. Sí, cap allà. Tu drat. A goix. Però clar, a goix on? Aquí o d'aquí 3 carrers? Clar, per aquí hi ha carrerons, però bueno... Ens en sortirem, espero. Aquí estem en una altra visió de lo que és ple de cagades de vaca, xaval. Una altra part de Mauritània, perquè això no ho havíem vist. No havíem estat tan al fons. Exacte. Ens hi hem fotut de ple i sense saber-ho. Nosaltres anàvem a la frontera, tu. Nosaltres anàvem a la frontera, No sabem mai res, de veritat, és una cosa... És una cosa terrible. No sé com sobrevivim. Sí, tio. Jo tinc gana ja. Jo també. Perquè, o sigui, i ens estem quedant sense gasolina... Però bueno, hem vist que hi ha un poble per aquí al mig, esperem que hi hagi, perquè si no... Cagada de pastoreta. Què vols dir, que ens haurem de quedar
lloc, que fa tanta calor. 42 graus ara. Però 42. Quan hem parat de posar aigua era 44. Sí, entre 42 i 43 graus. Pues ja em diràs tu. Anàvem a fer una frontereta, ja teníem un contactillo. Doncs el contactillo serà demà. Ja veurem, jo tinc una poca confiança, bueno, terrible amb aquest contactillo, però bueno, algo és algo. I el pitjor és que havíem de mirar-nos una sèrie de coses per internet, algunes coses d'aquí de la frontera que s'han d'investigar abans i no ho hem pogut fer perquè fa molts dies que no tenim una internet bona i quan anàvem a tenir resulta que el govern ho ha tallat. Pues les coses són com són. I el millor del cas és que hi ha un corrugat aquí terrible. Mira, veig un senyor. Sí, mira, per allà va. Ara li preguntarem la Ruth. No, i la casual. Casual es diu o casual? Digue-li com vulguis. Pues mono és molt mono això. A més és divendres i sortia tothom de la mesquita. I van fins i tot els nens vestits amb la xilaveta aquesta. Suposo que hem de tirar per aquí. No sé, però tu, Durat, tu decideixes què és Durat. Sí, aquí tothom te diu Tudurat. I després no tens ni idea d'on és, perquè clar, Tudurat és tot Tudurat. Bueno, doncs així ho tenim. Sort que no som d'estressar-nos, Això dona per un rato d'estrès. Això dona per un rato d'estrès. Bueno, a veure, la part positiva és que el temps va en favor nostre. Ens és igual. Sí, clar. Llavors... Ni a favor ni en contra. Ens és igual. Clar. I he vist un munt de cotxes jo, On la van a posar, la gasolina? Exacte. I hem pillat el més ferèstec del poble, tu. Sé que els hauríem d'haver preguntat amb el quadre. Les vaques... Aquí hi ha molta vaca, No ho dic amb ironia ni res, és veritat, hi ha molta vaca. I que sapigueu que tant els camells com les vaques, com les cabres, tothom està a l'ombra, Bonjour. Sí. Estic en disposició. Home, són les 6:15 de la tarda. Són les 6:15 de la tarda. Amb la qual No només no passarem la frontera, sinó que no sé on tornarem. Llavors, el tema està en que no sabem si anem a la ciutat i mirem a veure si hi ha algun hotelín o alguna cosa, o intentem buscar un lloc per acampar, però és que aquí és difícil, perquè aquí hi ha més gent, saps? hi haurà uns mosquits de la mida de Trilodopus maximum. What? Sí, perquè aquí hi ha molta aigua. Hi ha el riu aquí al costadet, tot l'altre és com un pantanal. Mal assumpte. Sí, Mal assumpte. mal assumpte. Anem a veure què fem. Però de moment no està com. Vinga, anem a fer les valoracions de Mauritània. Noemi, Digue'm. què en penses tu? Per exemple, explica'm una miqueta, has vist alguna diferència entre el que és El nord i el sud? el nord i el sud? Sí, totalment. El nord, no et diré que està industrialitzat, perquè no és veritat. La mina aquesta de ferro i la part de Nouadhibou, que és on hi ha tot el port aquest el més important de Mauritània, a part del de Nouakchott, que no el coneixem, però suposem que també. Clar, això genera una riquesa que al sud no es veu. Sí, a veure, el que nosaltres hem vist és que sobretot al nord hi ha construccions, no? Hi ha allotjaments, hi ha alguna mena de restaurants, tot és molt bàsic, molt bàsic, Però hi ha alguna cosa. però hi ha alguna cosa. És que aquí no hi ha El que és el sud és un autèntic desastre. Bueno, el que hem vist aquí és les construccions més barates, que són 4 filadets de ferro amb unes xapes a sobre tipus triangles, i llavors ho tanquen amb una malla de galliner, de dia fa ombra, i llavors a la nit li posen les cortinetes i ja està, hi ha una mica d'intimitat. Però això ha estat generalitzat per tot el sud. Hem passat des de les cases de totxo o d'obra, després hem passat per les... Les tradicionals, que serien el palla i els totxos aquests que fan ells amb fang, I ara ja estem amb aquestes ultra barates, però això ha estat generalitzat.
ells no tenen mobles, només tenen catifes per terra. Les carreteres són un autèntic desastre, però desastre monumental. Aquesta que estem anant ara mateix està bé, perquè és l'única que hem trobat que però, està bé. de veritat, tots uns clots increïbles, però increïbles, d'aquells que entra el cotxe dins. I a més no pots sortejar perquè són immensos. És que al costat n'hi ha un altre. Després, el tema d'internet està bastant bé, el problema és que com que hi ha hagut unes protestes a Nouakchott i es veu que hi va haver algun mort, llavors han tallat la comunicació, però s'ha de dir que hi ha antenes per tot el país. De cobertura aquí tenen molta més potser que al nord, però clar, com que no funciona internet, doncs No ho podem dir. Amb què ens quedem de Mauritània? amb el desert. Sí. O sigui, Mauritània és el desert. O sigui, el desert de Mauritània és preciós. Immens i preciós, és brutal. Sí, sobretot la sorra, agafar les tonalitats, dunes immenses, és impressionant. Les carreteres d'allí són molt boniques, pel turista són molt boniques. Ens agraden molt. Això ens ha encantat. Sí, fer pista ens ha agradat molt. Però què és el que no ens ha agradat? És pràcticament tota la resta. Pràcticament. No, saps què passa? Que nosaltres, que tampoc som superoberts, però si trobes gent que és molt més oberta, doncs és més fàcil el contacte i tal. I aquí som bastant tancats, molt d'agafar confiança, de que t'agafin confiança i que t'expliquin coses. La vida aquí no és fàcil. La vida aquí no és fàcil, ja no per ells, sinó per nosaltres tampoc. Perquè tot el que era aquí a Mauritània només calia apartar-te una mica de la carretera, acampar d'aquella manera que acampàvem, super... No hi havia ningú enlloc. No es veia ningú. Exacte, només... I no crec que passi. Al Senegal ja està tot molt més poblat. I aquí està, sí. Carreteres per tot arreu. I ja la cosa és més... es complica per acampar sols. I, bueno, ara estem esperant aquest noi perquè li hem dit que anàvem cap a la frontera i ens ha dit que ni hablar, que ens acompanyava ell, que s'adutxava i venia. Què t'ha dit? Many people? Que hi havia molta gent a la frontera. Vale. Que hi havia molta gent a la frontera i que no hi anéssim, i és un disbarat i, bueno, no sé, clar, no ho sabem fins que no hi arribem. Bueno, ja hem parlat amb el nostre contacte aquí a la frontera de Rosso. Ens ha dit que ni se'ns acudís de passar per aquesta frontera, Ni bojos. perquè pagaríem la vida. Sí. Llavors, ens ha donat un altre contacte a la frontera de Diama. Diama està a uns 100 quilòmetres. Ens ha dit que anéssim cap allà, que truquéssim a aquest home, espero que parli una mica d'anglès, perquè si no, no ens entendrem. I ja li hem dit a les dades del cotxe i els noms i tal i qual, perquè ens facin autorització pel cotxe. A veure com en sortim. Ja us direm quan paguem al final per sortir i entrar. Però sort Sort que vam trobar el contacte, perquè si no ens liem, però... Sí. Si arribem a entrar per aquí, ens foten la vida. Això és arrat i les gambes, que faig la mida. Una bona peça. Una bona peça. Avui és el meu aniversari.